En el ple de març de l'Ajuntament de Biar destaquem que, després de dur-se al ple anterior, es debat sobre l'aprovació d'iniciar els tràmits de la contractació d'una empresa per a complir amb la recollida de brossa domiciliària. Tot i que es va haver de retirar perquè, segons l'oposició, els plecs de condicions no complien la normativa. Per tant, es torna a dur a este ple el mateix punt. Es tracta d'aprovar l'expedient per tal de contractar posteriorment l'empresa que més beneficiosa siga per a l'Ajuntament i s'encarregue de la neteja dels carrers, així com de la recollida de la brossa. El punt es va aprovar per 10 vots a favor del PP i el PSOE i l'abstenció d'Esquerra Unida. La CUP de Biar creu que cal buscar alternatives a aquest tipus de contractació. La contractació dels serveis de neteja hauria de ser separada de la recollida de FEM. També creiem que la municipalització del servei de neteja és el més interessant per al poble. Respecte al contracte de FEM, ha de ser obert a consulta i debat. A banda, s'ha de potenciar les formes més selectives de reciclatge. En el cinquè punt, s'aprova per unanimitat per dur avant la moció presentada per Esquerra Unida i PSOE d'acord amb la llei i així declarar caducat l'adjudicació que s'havia fet a un agent urbanitzador per reparcel·lar l'agrupació d'interès urbanístic en Navarro, per no complir els plaços d'execució pendent des de 2009. Pel que fa a la política urbanística, pensem que és un error continuar edificant o donant llicències per fer-ho d'uns pisos i cases que difícilment habitarà ningú. L'alternativa resideix en la rehabilitació del nostre casc històric i potenciar el lloguer amb la pujada de l'IBI per a propietaris posseïdors de pisos buits, especialment els bancs, que ha de possibilitar l'accés a pisos de lloguer més quan la gent jove no pot emancipar-se. En resposta a la regidora socialista Asun Gregori, perquè fa la tala dels arbres de la plaça del Raval, el regidor d'Obres, José Soler, va afirmar que Gregori, com a veïna, ja havia rebut una indemnització i que es tala per tal que els altres veïns no tinguin problemes i evitar mals majors, com alçar el paviment de la plaça. A més, no hi havia cap informe tècnic. Cal dir que caldria informar-se dels tipus d'arbres que planten, ja que hi ha que les arrels al créixer no danyen el paviment. A més, amb tantes penalitats com està passant la ciutadania, ens preguntem si no tenen altres prioritats. Pel que fa a la pregunta d'Esquerra Unida del País Valencià sobre les ajudes a vivendes que es deuen a alguns veïns i veïnes, des del PP es va afirmar que eren conscients, però que la conselleria paga a poc, tot prioritzant l'ensenyament, la sanitat i els serveis socials. Des de la nostra formació recordem l'article 135.3 de la Constitució espanyola, aprovat per el PP i el PSOE l'agost de 2011 amb nocturnitat i traïdoria cap al poble treballador. Ens diu que garanteix el pagament del deute per damunt de l'estat de benestar i a més estableix que el deute no podrà ser objecte d'esmena o modificació. L'única finalitat és tranquil·litzar els mercats, que no són altra cosa que els més rics, a costa de totes nosaltres. La CUP denunciem que des de l'Ajuntament es fa aquest tipus de política i que les aproximadament 470 persones aturades no vegen una solució en aquestes sessions al drama que pateixen. Citant a Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres.